Bona vesprada. Comencem el ple ordinari d'avui, 18 de maig, de 9. Com és costum, començarem amb un minut de silenci per les víctimes de la violència de gènere, les de la Covid i com a suport i solidaritat amb el poble ucraïnès. Gràcies. Comencem a la lectura de l'ordre del dia. Primer punt, lectura i aprovació, si procedís, de l'esborrany de les actes de les sessions anteriors celebrades el dia 31 de març i el 5 de maig del 2022. Punt segon, aprovació inicial de l'expedient de modificació del pressupost del 2022 número 18 per les modalitats de suplement de crèdit i crèdit extraordinari. Punt tercer, conveni marc entre la Generalitat Valenciana i Ecovidre. Punt quart, nínxols i cementeri municipal. Punt cinquè, moció conjunta dels grups municipals per instar al Govern de l'Estat a modificar la llei 7/2022 de 8 d'abril de residus i sòls contaminants per a una economia circular i revisar la prohibició de les cremes agrícoles. Punt sisè, despatx extraordinari. Punt setè, donar compte dels decrets d'alcaldia. Punt vuitè, informació de presidència i punt novè, pregs i preguntes. Comencem al primer punt de l'ordre del dia, lectura i aprovació, si procedís de l'esborrany de les actes de sessions anteriors. Senyora secretària. Hola, bona nit. Comentar que si bé a l'ordre del dia parla de l'aprovació de les dos actes anteriors que tenim pendent, l'ordinària del dia 31 de març i l'extraordinària del 5 de maig, únicament s'ha adjuntat als regidors la de l'acta ordinària. Per tant, l'altra passarà al següent ple. Únicament se sotmet a votació l'ordinària. Molt bé. Si tenen alguna observació? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per majoria absoluta. Gràcies. Punt segon, expedient d'aprovació inicial de l'expedient de modificació del pressupost de 2022, número 18, per les modalitats de suplement de crèdit i crèdit extraordinari. Atesa la necessitat de realitzar noves despeses per un import de 584.500 euros, les quals no estaven previstes en el pressupost inicial, amb el següent detall, n'hi ha 94.500 euros que se destinen a suplementar les partides destinades a pagar la llum dels diferents edificis municipals. Després n'hi ha 3.000 euros per a publicacions en diaris oficials, 20.000 per diverses festes locals, 20.000 per honoraris de projectes tècnics, 5.000 per activitats culturals, 5.000 per restauració del patrimoni etnològic, 50.000 per personal laboral temporal, 46.000 manteniments de parcs i jardins, 25.000 reforma de la plaça de la Llibertat, 200.000 renovació de l'il·luminat del polígon industrial, 2.000 a protocol i representació, 32.000 a manteniment de programes informàtics, 22.000 a la construcció d'un rocòdrom i 60.000 a una subvenció de la parròquia Sant Vicent Màrtir per a la rehabilitació del sostre de l'església. Atès que l'increment de la despesa es pot financiar amb càrrec al romanent de tresoreria per a despeses generals deduït de la liquidació de l'exercici 2021 i vist l'informe número 69 emès per la intervenció municipal favorable a la tramitació de la modificació pressupostària, atès el dictamen favorable de la Comissió Informativa celebrada el passat 12 de maig
S'acorda, primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació del pressupost 2022 número 18, exposar al públic aquest expedient durant 15 dies. Algú té alguna cosa que dir? El portaveu del Partit Popular. Sí, bona nit. Jo tenia unes qüestions, perquè com ho he llegit així prou de pressa i moltes sí que sabem les coses, però per intentar matisar un poquet més cada... Bueno, no totes, però per almenys algunes que queden un poquet en l'aire. Per exemple, les diverses festes locals s'incrementen en 20.000 euros. Si pot explicar-nos un poquet on està el desfase, perquè se suposa que no portem molts mesos de festes i encara ens queden les grosses i entenc que en el primer pressupost ja se va fer un pressupost per a festes. No sé on van anar aquests diners. Correcte, regidor de festes, si vol explicar-ho. Bueno, si s'escolta, sí. És una previsió per acabar l'any, ja s'ha mirat. A més, després d'experimentar aquests mesos ja en la pujada de preus i falta de proviment d'algunes coses, les empreses han pujat el preu i a més també hi havia activitats no previstes en el pressupost, com per exemple la visita de la Mare de Déu dels Desemparats, que ha suposat també un gasto de col·laboració per part de l'Ajuntament que s'ha tingut que assumir també en aquesta partida, per tant, tenen que suplementar en diners. Parlant del gasto de la visita de la Mare de Déu, perquè crec que la senyora alcaldessa també m'ho va comentar en la comissió, es pot saber quin ha sigut el cost per a l'Ajuntament? Més o menys, tampoc vull que... Exactament una quantitat no te la puc dir perquè la veritat que l'Ajuntament participa tant per la regidoria de Cultura com la de Festes, sí que ha assumit els gastos de pirotècnia, d'impressió de cartelleria, del llibret, no recordo ara mateix així amb alguns gastos més, n'hi ha, però no ho recordo exactament. Sí, perquè em sembla que no tots els gastos van ser gastos que corrien a l'Ajuntament. Hi ha hagut alguna entitat que també ha col·laborat, em sembla. I el que m'acaba de dir, jo no crec que pugi 2.000 euros. Em sembla que tampoc per els 2.000 euros. De 2.000 a 20.000, seguís pensant que ne falten 18, que ha de pujar moltes preus, però les coses estaran tancades des de l'any passat. O és en previsió. No n'hi ha que fer ninguna festa extra. És per a mantenir el que tenim i poder garantir que tindrem festes i que totes les festeres i festeres tindran les seues festes. Perfecte. Una altra cosa que també no deixa de sorprendre'm és el tema de que estem fent una modificació de crèdit de 500.000 i pico d'euros contra el romanent i l'altre dia en la comissió me sorprèn en una esmena per a ficar una subvenció, acaba de dir esta nit, que tampoc entenc quina subvenció per a què és, a l'Església. No estava previst abans lo de la subvenció, no apareix en la modificació de crèdit i de sobte d'un dia per altre n'hi ha una esmena incloent 60.000 euros. No sé si me pot explicar aquests 60.000 euros. M'imagino per què són, però com de sobte apareixen si no estaven previstos. Els 60.000 euros, com li vam explicar en el seu moment, són una ajuda per a la rehabilitació del sostre de l'església. No estava previst, no és que no estiguera previst, és que s'ha fet ara la modificació perquè no s'han començat ara les obres. Ja, però que jo sàpiga, quan presentem el regidor d'Hisenda o vostè o qui siga de cara a la intervenció de la secretaria per a preparar un plenari, se presenta una modificació de crèdit, se passa per una comissió i de sobte arribem a la comissió i ens trobem en una modificació extraordinària que no existia en el moment en el qual se ens convoca. Per això dic que me sorprèn que siga i 60.000 euros, per què 60.000 i no una altra quantia? Si és per al sostre, jo crec recordar, i em sembla que el senyor regidor Ferran ho parlarem un dia així, se comprava el que era el patronat, encara que pareixia ser que no se volia vincular, però bueno, compràvem el patronat per 380.000 euros, després se subvencionaven 120, 500.000 euros i se reparava el sostre de l'església. De sobte se compra el patronat, no apareix res de l'església, ara n'apareixen 60 i la resta serà per després de l'estiu, per l'any que ve? Doncs mira,
La cosa funciona de la següent manera. Això és una ajuda per a la rehabilitació del sostre, 60.000, per què? Perquè ha així unes subvencions a les que l'Església se pot acollir perquè compleix tots els requisits i aquesta subvenció li pot arribar a finançar-li fins a 40.000 euros, que són els 100.000 fins als 100.000 que falten. Per aquesta raó, aquesta quantitat. Perquè ara quan tramiten, de fet estan tramitant-la, se l'han facilitat perquè la puguen tramitar i si es donen la subvenció ja tenen els 100.000. I si no, ja veuríem més avant què se pot fer, perquè tampoc podem ficar tots els diners de la subvenció a aquesta modificació perquè si no ens quedaven sense remanent. Doncs, n'hi haguent una solució, ha optat per aquesta quantitat per això, perquè són 60 més la subvenció que són 40, si se du a terme ja tenen els 100.000 que li fan falta. Vull que entendre que està acordat en l'Església i que l'Església està d'acord en aquesta modificació de creient en aquesta subvenció i que té suficient per al tema del sostre. Però anem a veure, això no és que se tinga que acordar o desacordar, és una ajuda que fa el poble de Guadassuar, que fa l'Ajuntament. Entonces, reben l'ajuda, jo crec que estaran encantats de rebre aquesta ajuda i damunt tenen l'opció de complementar-la en la subvenció. No n'hi ha res que acordar, vull dir jo que una subvenció no entenc on vol anar a parar. Recordarà que és un tema que s'ha parlat, ho hem parlat moltes vegades, i jo torno a dir-ho, me sorprèn que de repent hagin canviat el criteri. Jo crec que l'acord, si no recorde mal, parlàvem dels 120.000 euros per arribar als 500.000, que de fet jo vaig proposar alguna cosa en aquest moment que es podia haver fet, i que total al final és comprar per 500 i en els 500 que se compra l'immoble són 500 per l'Església, però bueno, se va modificar, em pareix correcte, però torno a dir-ho, s'ha canviat el criteri. No s'ha canviat el criteri, comencem. No se pot comprar un bé per 500.000 euros perquè el bé està valorat en 380.000. Entonces, així les coses se compren d'acord a lo que estan tassats perquè això és una administració pública. Entonces, se fan uns informes, se fan uns papers i s'ha comprat per la quantitat que se pot comprar. Independentment d'això, l'Ajuntament sí està donant una ajuda per a rehabilitar l'Església. Si se fa la modificació de 125.000 euros, tal com vostè veu, com té 6 números, ens quedem sense remanent. Doncs l'Ajuntament se queda sense remanent, se queda sense diners. Si ara se pot cobrir així en vistes de que demanen l'altre, és el mateix. No se va quedar l'Ajuntament sense ningun tipus de remanent per coses que puguen sorgir posteriorment. Bueno, se queda sense remanent perquè tenim una reforma de la plaça de la Llibertat, perquè tenim una construcció d'un rocòdromo, perquè tenim la restauració del patrimoni etnològic dels forns de calç de la Garrofera, perquè tenim necessitats en les festes. A veure, al final ens gastem els diners en el que volem gastar-nos. Els diners no ens gastem en el que volem gastar-nos. Els diners, així n'hi ha un ajuntament que té que administrar. I el poble té moltes necessitats. I els recursos són els que són. Entonces, si podem acudir a tot, millor, perquè, clar, està molt bé col·laborar en la rehabilitació del sostre de l'Església, que és un bé d'interès cultural, que és un bé del poble. Però que en el poble també hi ha més necessitats. Se tenen que arreglar parcs, se tenen que fer 1.000 coses més i no ens podem quedar sense diners. Entonces, se té que atendre a tot i s'intenta distribuir i gestionar el millor possible. Si agarrem i destinem tot a una cosa, les altres ens queden buides. Entonces, està bé arreglar el sostre de l'Església? Sí. Està bé arreglar els parcs? També. No pot ser excloent, no podem... Entonces, s'intenta arribar a tots els llocs. Com vostè m'acaba de dir... Per al·lusions que antes hem fet, és que clar, com estan aquí en el frontó... No, a veure, pots comentar-ho. Vale, gràcies. A veure, en primer lloc, com estaves dient, sí, de sobte apareix això perquè, clar, ens posem a valorar temps i ens donem compte que si no ho portem ja i ens esperem al ple ordinari del mes de juliol, és molt probable que els diners hagin estat pràcticament fins a final d'any. I com bé saps, i com bé estem veient, i és que passem així moltes hores, escoltem també, l'obra està en marxa i aleshores ha sigut una espècie d'acord express per a poder ajudar a l'Església el més prompte possible. I això era la primera qüestió que vostè havia fet i aquesta és la resposta. El per què se fa ara, perquè si ens esperem els diners hagueren arribat massa tard.
trànsit administratiu habitual d'una modificació pressupostària que fins i tot potser ens hagués eixit alguna cosa, com estava dient la senyora alcaldessa, tenim el romanent que tenim, potser ens hagués eixit alguna cosa en el mes de juny impepinable i no haguérem tingut aquests diners i potser l'església s'haguera tingut que esperar a l'ajuda de l'Ajuntament i al final és una ajuda, una subvenció que tindran que justificar, evidentment, com totes les subvencions, no? I en això estem. Nosaltres, des de la competència municipal que tenim en la protecció dels béns culturals del nostre poble, en el foment d'un bé d'interès cultural com a potenciació del turisme del nostre poble, en la... Què més era? És que ho vaig escriure jo. En la protecció al final del nostre patrimoni, que també és una de les competències que ens atorga la llei de bases locals, crec que és un esforç que fa l'Ajuntament en una restauració d'un bé que no és seu, no? I que convenim tots en que és una cosa que al poble li va bé perquè l'església ens la considerem tots del nostre poble, a pesar de que, evidentment, com estava comentant, no és un patrimoni municipal explícitament com a tal. Al respecte d'això, la quantia, com està contant la senyora alcaldessa, és de veres que, i com està dient vostè, n'hi ha una sèrie de modificacions pressupostàries que jo ara mateixa, evidentment, no vaig entrar a valorar, són les modificacions pressupostàries que presenta el meu govern, clar que estic d'acord, les prioritats són les que són, però sí, n'hi hagué en el seu moment un acord que vàrem comentar així, que evidentment la compra del patronat no es podia vincular a això, perquè al final tu li compres l'edifici a una persona, a una entitat en aquest cas, i l'entitat fa els diners el que considera, perquè són seus, però evidentment la necessitat principal de la parròquia Sant Martí de Guadassuar en aquest moment era posar en marxa la reforma del sostre, que per cert avança a bon ritme, i és cert que nosaltres ens vam comprometre a intentar arribar sempre des de la bona voluntat i l'esforç que fa l'Ajuntament, perquè al final els diners, com estem dient, ixen de les butxaques de tots els guadassuarencs i guadassuarenques. Aleshores, és important que nosaltres intentem arribar als nostres acords, però també que guardem casa per si a cas. És a dir, com està dient la senyora alcaldessa, intentarem arribar al màxim possible i si no podem, perquè les necessitats de l'Ajuntament són unes altres i perquè resulta que tenim que arreglar goteres en l'auditori, en el centre cultural, en la casa d'usos múltiples, en l'Ajuntament i en altres edificis, igual que tenim que arreglar les goteres de l'edifici de l'església, també tenim que arreglar les nostres. Tenim cadascú les nostres necessitats i nosaltres al final estem per a col·laborar amb tot el món quan puga ser i com puga ser. Jo crec que queda suficientment explicat. Bueno, jo tinc que discrepar perquè, com diu la senyora alcaldessa, està així el que aquí de govern per administrar, per gestionar, òbviament, a lo millor en un pressupost fet fa 4 mesos s'hauria hagut que previndre, no esperar el remanent, se poden intentar recursos d'altres maneres, se poden aconseguir diners d'altres maneres, però quan al final no arribem diríem, a preocupar-nos massa, sinó que esperem el remanent i quan ve el remanent intentem sufragar les necessitats que té el poble, crec que no és la millor gestió. De totes maneres, me diu que és una subvenció que s'ha de justificar. Jo torno a repetir, entonces se justificarà en quin criteri? Tampoc sé en quin criteri se va a justificar aquesta subvenció, perquè en principi el que jo tenia entès, que s'ha canviat en un acord exprés, que tampoc l'entenc que l'exprés, perquè és una cosa que portem any i mig, quasi, crec que en el plenari de Xiner de l'any 2021 ja ho comentàrem. A veure, si l'acord era, si no m'enganye, poder disfrutar i gaudir de tots els events que se celebren allí, vol dir que ja no tenim aquest acord. Ara és una subvenció que tècnicament s'ha de justificar en el criteri que hagi marcat no sé qui. Suposo que qui... Sí, a veure, clar, com totes les subvencions s'han de justificar, al final nosaltres l'única manera que tenim, crec, que em corregisca també la senyora secretària si ho considera, l'única manera que tenim de poder participar d'aquesta reforma és ajudant a l'Església mitjançant una subvenció per a que ella pugui conservar el seu patrimoni, que al final és patrimoni de tots. Però és de veres que nosaltres col·laborem amb l'Església, i per tant nosaltres per a ells el que pretenem fer és, com bé ha dit vostè, una espècie de conveni pel qual puguem gaudir dels usos de l'Església, per exemple,
organitzar visites turístiques, organitzar concerts de música sacra, sempre amb el vistiplau de l'Església, per supost, i sempre respectant els usos litúrgics del temple, però aquesta subvenció en el que és el patrimoni, vull dir, igual que la subvenció, per exemple, sense anar més lluny, de la societat musical. La societat musical ens justifica la subvenció que rep a canvi de tots els actes que li fa l'Ajuntament durant tot l'any. Doncs així farem igual. Nosaltres participarem d'aquesta restauració, d'aquesta reforma de l'immoble de l'Església a canvi de la utilització, fins i tot també de la imatge de l'Església, perquè al final és un recurs turístic que pot ser de primer ordre per a l'Ajuntament de Guadassuar i per a potenciar aquesta faceta del nostre poble. Però, clar, també amb el vistiplau de l'Església. I després serà contra, la subvenció serà contra l'obra de l'edifici o fins i tot també contra la restauració de l'interior de la bòveda, que també va fer-se durant el 2021 i que és un pressupost diferent al de l'obra que està ara mateix acometent-se. És a dir, n'hi haurà dos processos de restauració. Un és el que està succeint ara mateix, que és el derribo de part dels contraforts, no, que si no m'ho cauria tot, del sostre de l'església, dels murs que n'hi ha per dins per aguantar la bòveda, i l'altra és la restauració interior de la bòveda de l'edifici, que constarà des de la repisa fins a tot el sostre. Són dos pressupostos diferents, són dues empreses diferents, és a dir, per exemple, el que ha dit la senyora alcaldessa, una se podria presentar a una subvenció i l'altra podria presentar-se a la nostra subvenció mitjançant el conveni. Això que ho valorarà? Doncs en aquests moments no li puc respondre a aquesta pregunta. Possiblement necessitarem l'Ajuntament, el govern, l'assessorament tècnic de l'Oficina d'Urbanisme de l'Ajuntament per a considerar si aquests diners aquestes factures en les quals ells puguen justificar la subvenció són adients o no són adients. Però jo entenc que amb bona voluntat arribarem a bon port i que podrà fer-se aquesta subvenció en base a aquests diners que ens puguen justificar. No vull insistir ahí, però no fa molt vaig demanar una subvenció així i era molt complicat donar una subvenció. De quan en quan és fàcil donar subvencions, altres vegades és molt complicat crear subvencions. Ara, acord exprés, subvenció, 60.000 euros, total. En 48 hores tenien subvenció. És voler, al final jo reconec que és voler, i quan tu no vol fer alguna cosa es pot. Moltes vegades està clar que l'altre és que no n'hi ha aquest interès. Però seguim en les modificacions. Mantenim en el Parcs i Jardins la tala dels pins de la Gran Via. Entenc que se van a tallar tots els pins de la Gran Via ja aquest any, i en quina previsió? Efectivament. Perdó. Sí, aquest any esperem que antes de que s'acabi l'any se puguen tallar tots els pins de la Gran Via. Som conscients que és un poc traumàtic tindre-los que tallar tots d'una. Tal vegada ens hauria agradat fer-ho d'altra manera, però n'hi ha diversos informes que justifiquen que se faci d'aquesta manera per la perillositat. Perquè, sí, n'hi ha informes que han fet els tècnics que n'hi ha arbres que estan a punt de caure o poden caure. Entonces, si passara alguna cosa, estaven els informes constant com a que són un perill i nosaltres no fem res al respecte, què fem? No sé, perquè com no sabia de l'assistència d'uns informes d'uns tècnics de Guadassuar. Tècnics de Guadassuar, si vols, el regidor de Medi Ambient, que és el que ha estat en aquest tema, t'ho pot explicar? Sí, a veure, el tècnic d'ací de l'Ajuntament, Carles, va fer un informe dels... Perdona, Dina. Sí. Qui és el tècnic? El tècnic mediambiental. Vale. No sabies que teníem tècnic mediambiental? Sí, però em pensava que estàvem parlant del departament d'un altre departament. Sí, doncs a proposta de la regidoria es va fer un informe per determinar en quin estat estaven els pins de la Gran Via, perquè hi ha un projecte decidit per tot el poble, en votació que vostè sap molt bé, que es va fer pública, en una participació pública, i continuant amb el projecte i l'execució, ja sap vostè que estan els arbres de la primera fase plantats i s'ha de continuar. Com molt bé ha dit la senyora alcaldessa, hi ha alguns arbres que sí que tenen una especial... Pot ser que no estiguen en un perill imminent de caiguda, però sí que tenen, per la poda que s'ha fet
en què s'ha concentrat en la copa tot el que són les rames, fa que quan hi ha episodis de tempesta o de vent intens, per qüestions físiques, com més alta està la copa, està més descompensat l'arbre, i en alguns trams de la Gran Via està en una situació perillosa, perquè s'ha fet també una poda i ha quedat desequilibrat, amb la qual cosa se va emetre un informe per determinar quins pins podien tindre preferència de retirada. Però donat que, com vostè recordarà, aproximadament per Falles va caure un pi per la zona de l'estanc de la Gran Via que no estava dins de lo que era l'informe dels que podien estar més descompensats o que podien tindre cert risc. Això va fer accelerar el procediment de plantejar-nos quina seria la millor eixida. Per tant, s'ha considerat buscar la solució que pugui ser la retirada de tots. Jo desconeixia aquest informe, però el que vull dir és sí que conec, òbviament, la participació ciutadana que se va fer en el seu dia. Va ser una participació ciutadana, no sé si seria el 10 o el 15% del poble, tampoc és que fos representativa exageradament, però me pareix correcte. Al final tampoc és un tema. El que passa és que, clar, entenc que aquests projectes tenien uns costos elevats per portar-los endavant. És a dir, ara tallem els arbres, veiem una perillositat, estem d'acord o podem estar d'acord en que se tallaren, però d'ahir als projectes que presentàrem, els recursos que necessitem i les inversions que s'han de fer són molt grans. No sé si està previst d'alguna manera tindre aquests diners, perquè, clar, si estem parlant fa un ratet que no n'hi ha diners que es tenen que estalviar molt i ara pensem en tallar els pins i en, no sé, aquest projecte quin cost tindrà, però deu tenir un cost elevat. A veure, és que estem mesclant coses. Una cosa és, i vostè ara mateix també m'acaba de donar la raó, els recursos són els que són i se tenen que gestionar i administrar el millor possible. Entonces, en vista d'això, en aquesta primera fase, hasta on podem arribar? L'únic que podem arribar ara és a la tala dels arbres i repoblar-los. Ja n'hi ha una primera fase repoblats i plantar-ne més. La resta de projectes que se van presentar, si estan així, com vostè diu, valen un munt de diners. Per tant, en un principi se farà, sí, que en un principi, eminentment, no ens anem a enganyar. Que se té en compte i que s'intentarà a veure com se pot fer, sí, però el que ens urgeix ara és això, els pins de la Gran Via, perquè n'hi ha un perill. I no se podria considerar, com bé ha dit el regidor de Medi Ambient, fer una tala selectiva i en temporalitat, és a dir, també costa poc tallar-ne 15, per exemple, que siguin més agressius, que tinguin més perillositat. En previsió, a lo millor en una altra fase, altres 15, per anar també al mateix temps, entenc que una vegada es talles tindrem que arrencar la soca i les arrels. Això ens comportarà que tindrem que el paviment, tant de dins com de fora, tindrem que arreglar-lo i que no siga, no sé, em pareix que desmantelar i deixar tota la Gran Via sense pins de colp se podria fer en fases i previndre potser 2, 24 mesos, 36 mesos, que se fuera tot a poc a poc. Doncs mira, això va ser la primera idea. Això va ser la primera idea perquè sí, tots els que estem així som conscients de que agarrar i tallar la Gran Via tota d'una és un tant llamatiu. És un tant llamatiu. I això va ser la primera idea, fer-ho per fases. Què passa? Que per fer-ho per fases, no sé, a l'hora de contractar, i si vols ara t'ho explicarà millor el regidor de Medi Ambient, no se poden fer contractes concatenats i no podem contractar ara a l'empresa que ens en talli 15, de si un mes, de si 2 mesos, perquè seria un fraccionament. El cost de tallar-los tots d'una a tallar-los poquet a poquet s'incrementa, se multiplicava per 3. Era una cosa exagerada, a part que tampoc hi ha tantes empreses que se dediquen a això. Ha costat a un tot trobar-ne una i fer-ho així, que va ser el primer plantejament, ens van dir que no se podia fer perquè era un fraccionament de contracte. És així, si no és el regidor de... Sí, i a banda també
el fet de poder fer-se de diferents fases, de dir, bueno, doncs anem a llevar uno sí, uno no, o anem a fer-ho d'una manera que vaig aclarint-se a poc, també té la seva perillositat tècnica, perquè en zones on fa vent que no hi ha edificis alts, si lleves arbres, queden, diríem, destapats els que queden, amb la qual cosa encara tenen més exposició i estan sols a la resistència de l'aire, amb la qual podria ser més perillós encara. A veure, el fet d'arribar on hem arribat és perquè els pins estan en les condicions que estan. Molèsties dins de les cases, fins i tot el paviment dins de les cases i la perillositat de poder caure. No és que hi hagi un perill imminent de que estiguin a punt de caure, no tenim que alarmar a tota la població, al contrari, no? Però que sí que hi ha alguns que són recomanables per a retirar. Però clar, com jo li he dit, que va caure un que no estava dins d'aquest informe dels arbres que en principi podien tindre més perillositat per la seva forma, per la descompensació que s'ha fet en la poda que s'ha pogut fer per caiguda d'alguna rama, doncs sí que ens va alertar. I com vostè entendrà, el primer és la seguretat. Entenem que, jo personalment entenc que pugui ser traumàtic per al poble veure la Gran Via sense els arbres, però també li puc dir que des del punt de vista tècnic, tot i que els tècnics ambientals sempre són molt conservadors i sempre, normal, van primant els interessos del medi ambient, com per això és la seva feina, es recomana la retirada, es recomana. De fet, quan se va presentar el projecte ja se va plantejar això, que estava en una situació complicada. Per què? Perquè en el seu moment no es va fer cap manteniment. Són uns pins, és un pi blanc que és salvatge, que creix en la muntanya, és el seu hàbitat natural i no és el lloc no és adequat per a l'entorn urbà, perquè és un pi que està molt estressat, que en la muntanya creix d'una manera, dins de l'àmbit urbà creix d'una altra manera i això l'afecta. I d'aquesta manera ha arribat un moment en què sí, hi ha que prendre una decisió, podríem dir dràstica o podria ser traumàtica per a lo que és l'entorn del poble, estètic, però a veure, prima la seguretat per l'estat en què estan. Que no vol dir que tinguin que caure, igual passen 10-15 anys i no cau cap, però clar, amb el canvi climàtic, amb els episodis tan imprevisibles que hi ha de vent, de clima, de dana, de gota freda, del que siga, és preocupant i per això tenim que intentar donar-li solució, que jo crec que estarem tots d'acord que prima la seguretat. Sí, jo no dic que no prime la seguretat, òbviament és imprescindible la seguretat i crec que és el més important, però també a lo millor és considerable el tema de fer trams, no sé fins a quin punt un informe tècnic que haurà donat una solució per als propis pins. Està clar que fa molts anys que estan els pins, jo crec que si estan 75 anys els pins estaran més o menys, o 100 anys, 50. En 50 quants pins han caigut? Doncs n'hauran caigut... Quants n'hi han tallats? Bueno, però vull dir que al final està clar que cada un pren les decisions que creu i ja està. És a dir, jo no dic ni que sí ni que no, perquè al final com no depèn de mi el que és la decisió, era només per saber-ho, per saber un poquet com anava el tema de la tala i com s'anava a fer, i si s'anava a frontal de colp, si s'anava a fer per fases, si s'anava a fer tot el paviment o no. Era únicament per saber. Sí, a veure, la intenció és eixa. Ara veurem com se desenvolupa tot, i això és la intenció. Però que, ja li repetís, que prima la seguretat i l'estat en què estan, estan en un estat ja per a plantejar-se el que anem a fer. Moltes gràcies. Sí, podem passar a la votació, no n'hi ha res més que dir. Moltes gràcies, moltes gràcies. Passem a la votació, entonces. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per majoria absoluta. Gràcies. Punt 3. Conveni marc entre la Generalitat Valenciana i l'empresa Ecovidre. Vist el conveni marc subscrit el 21 de febrer de 2022 entre la Generalitat Valenciana i Ecovidre, per el qual es regula la gestió de contenidors verds, vist el que disposa la llei de residus i envasos segons el qual la participació de les entitats locals en els sistemes integrats de gestió de residus envasos usats es portarà a efecte per mitjà de la firma de convenis de col·laboració entre aquestes i l'entitat a què se li assigni la gestió del sistema,
considerant que el conveni marc citat anteriorment ve a regular la participació de les entitats locals en els sistemes integrats autoritzats a Ecovidre, considerant que el nou conveni ve a substituir a l'anterior subscrit en data del 5 de maig del 2014 entre les mateixes parts al que aquest Ajuntament es troba adherit per mitjà del protocol d'adhesió firmat al seu dia a tals efectes i considerant que en l'adhesió del conveni interior l'Ajuntament de Guadassuar va optar per realitzar la gestió integral de recollida selectiva de residus d'envasos de vidre a través d'una entitat diferent a Ecovidre i que aquesta empresa ha comunicat a l'Ajuntament de Guadassuar la resolució del contracte de serveis de recollida selectiva de residus d'envase de vidre, atès el dictamen favorable de la Comissió Informativa celebrada el passat 12 de maig, s'acorda, primer, acceptar la totalitat de les condicions reflectides en el conveni marc subscrit entre la Generalitat Valenciana i Ecovidre. Segon, respecte a la replegada i transport dels residus d'envasos de vidre procedents de la recollida selectiva, l'entitat local opta per canviar el model anterior i actualment s'opta per encarregar la gestió integral de la recollida selectiva de residus d'envàs de vidre a Ecovidre, qui haurà de realitzar les operacions de recollida i de transport de tals residus, així com el manteniment, la neteja, la reparació i la reposició dels contenidors de tipus iglú. Tercer, autoritzar a l'alcaldessa president de l'Ajuntament per a la firma de quals documents siguin necessaris per a la formalització de l'adhesió al meritat conveni marc. I quart, remetre el certificat del present acord a la Conselleria d'Agricultura. Algú té alguna cosa a dir? No, com ja comentàvem en la comissió, entenc que és únicament un canvi d'empresa, no n'hi ha ni millora en el servici ni empitjorament. Anem a continuar en el mateix servei i és únicament un canvi d'empresa. Sí que, com vam parlar també en la comissió, sí que n'hi ha una millora en el sentit que ens repondran els contenidors. Sí, que ja vaig dir jo que se podien retirar alguns ja i després podien treure-los, no passa res. Està, bona idea. Tindrem en compte. Procedim a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per majoria. Unanimitat, que clar, una no està ficat. Gràcies. Quart, nichos del cementeri municipal. Este punt se queda, bueno, està clar. Cinquè, moció conjunta dels grups municipals per instar al govern de l'Estat a modificar... Vaig a ficar és que no m'hi veig. Moció conjunta dels grups... Estic sofrint, és que no m'hi veig. Moció conjunta dels grups municipals per instar al govern de l'Estat a modificar la llei 7/2022 de 8 d'abril de residus i sòls contaminants per a una economia circular. Revisar la prohibició de les cremes agrícoles. El regidor d'Agricultura, si vol fer el favor de llegir-la. Ahora, primer, senyora secretària, que havíem fet la moció, s'havia presentat en comissió tres mocions diferents, van quedar en què se farà reforça i perquè explicara si ha hagut... Clar, quan jo la vaig redactar, no sé si hi ha hagut algú que hagi dit que està bé o que simplement l'anem a votar així el text refós que havíem preparat. Sí, disculpa, efectivament, sí, va ser així. En la comissió informativa, com hi havia tres mocions diferents, varen quedar en que ninguna d'elles rebia el dictamen favorable de la comissió a expenses que els portaveus se ficaren d'acord en presentar una moció conjunta. S'ha remès per correu als portaveus de grups municipals i en principi el que vàrem acordar és que com no ha sigut dictaminada procedís la seva ratificació per a ser tratada en el ple d'avui, encara que ja està a l'ordre del dia, per motiu comentat que no té dictamen, i si s'aprova aquesta ratificació ja s'entén que és conjunta. S'ha de votar. Sí, s'ha de votar antes de votar el contingut. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Gràcies, senyora secretària. A veure, com havíem dit, se van presentar tres mocions diferents per cada un dels tres partits que n'hi ha així presents i van quedar, totes eren a demanar que es poguera continuar així a l'agricultura valenciana en les cremes conforme s'havien fet. No fins ara, sí controlant-les un poc més, però aquest és el resultat de la moció i resumiré. N'hi ha un poc de totes les
de les tres mocions. Moció per instar el Govern de l'Estat i el Consell de la Generalitat Valenciana a revisar i regular la prohibició i les condicions d'excepcionalitat de les cremes agrícoles a l'entorn agrari o silvícola. Motivació de la moció. A la Comunitat Valenciana el 70% és terrenys forestals. La part dedicada a terres de conreu es xifra en 654.000 hectàrees, que representa el 30% de la superfície. La recentment publicada Llei 7/2022 de 8 d'abril de residus i sòls contaminats per a una economia circular per part del Govern central ha canviat la naturalesa jurídica de les restes agrícoles i forestals, passant a considerar-se a efectes legals com a residus. No obstant això, a la vegada, la llei, en el seu article 3.2, estableix una sèrie de casos en els quals no li resulta d'aplicació, establint, entre altres, cita textualment, palla i material natural, agrícola o silvícola, no perillós, utilitzat en explotacions agrícoles i ramaderes. Aquesta redacció genera confusió en el sector i en els propis organismes que han de fer complir la norma, la qual cosa pot provocar una aplicació diferent segons la interpretació que es faça d'aquesta. La necessitat de l'ús de foc és qüestionada com a sistema d'eliminació de restes agrícoles, però no és menys cert que la seva prohibició total, sense una transició gradual i una programació realista, resulta molt difícil, donat que no existeixen a priori alternatives que puguen, per exemple, servir per a eliminar matèria vegetal de ribassos o faça viable tècnicament i o econòmicament una altra alternativa immediata. Les característiques especials d'algunes explotacions agrícoles valencianes que impedeixen l'entrada de maquinària com a tractors i trituradores de restes de poda, la reducció dràstica de matèries actives que permeten controlar plagues i malalties i la competència de tercers països afavorida per les polítiques de la Unió Europea provoquen que la rendibilitat de les explotacions agràries valencianes es veja seriosament afectada. La viabilitat, per tant, es pot posar en dubte o ser les explotacions reduïdes de manera molt forta. Una acumulació de material combustible, a més, que podria desencadenar incendis greus. Això no obstant, encara no existeix una cadena de gestors de residus agrícoles autoritzats prou adequada i capilar territorialment per a donar l'abast i resposta a totes les restes agrícoles que actualment es produeixen dins de l'activitat. Respecte a l'adopció de mesures transitòries, hem de fer valdre el treball de la Conselleria d'Agricultura i Transició Ecològica de la Generalitat Valenciana, que recentment ha aprovat l'ordre d'agrocompostatge en la qual ha convocat 300.000 euros en ajudes per a promoure alternatives a les cremes com a mètode d'eliminació de restes agrícoles per a l'exercici 2022. Això ja era una qüestió que va eixir quasi a la part que havia eixit la llei de residus de l'Estat espanyol. Per això proposem les següents fórmules i algunes d'estes han quedat, no vaig a dir obsoletes, però sí que les portem a la moció perquè algunes així a València ja s'ha presentat per part de la Conselleria, no així per part de l'Estat, i volem un aclariment. Les propostes serien, d'acord, primer, l'Ajuntament de Guadassuar insta el Govern d'Espanya i la Generalitat Valenciana a revisar la prohibició de les cremes agrícoles i adoptar mesures transitòries tenint en compte les circumstàncies especials de les explotacions agrícoles valencianes. Segon, l'Ajuntament de Guadassuar insta el Govern d'Espanya i Generalitat Valenciana a emetre una nota interpretativa, com hem dit ja, i ara farem esment també, la Generalitat ja l'ha tret, perquè d'acord amb el que s'estableix en la disposició transitòria quarta de la llei es permeta un període transitori per a quan l'activitat es pugui considerar autoritzada, per exemple, i en concret, per a les entitats locals que compten amb un pla local de cremes, com és el cas de Guadassuar. I ja també sabem que Cullera ja l'havia presentat perquè també tenia aquest pla i va ser dels primers que va autoritzar les cremes. A la vegada que la citada nota interpretativa resolga la possible contradicció de l'articulat i clarifique quan les restes agrícoles han de ser considerades residus i quan aquestes es consideren d'utilitat en activitat agrícola. Tercer, l'Ajuntament de Guadassuar dona suport a les mesures de la Conselleria d'Agricultura i Transició Ecològica de la Generalitat Valenciana per promoure alternatives a les cremes i insta el Govern d'Espanya a establir línies d'ajudes en l'àmbit estatal
perquè les entitats locals puguen adquirir maquinària i recursos per al tractament de les restes agrícoles. Sembla que sí, ja està, però ho demanem, seguim deixant-ho ahir i ho demanem que l'Estat faci el mateix. I analitzar altres mesures de racionalització de les cremes depenent de les condicions atmosfèriques. I quart, donar trasllat dels presents acords al Ministeri de la Transició Ecològica i el Reto Demográfico, al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, a la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica i als grups parlamentaris de les Corts. I això seria la moció. Com hem dit, el dia 13 de maig va eixir la nota interpretativa i l'ordre de les ajudes entrava ja estava justet publicat pràcticament a l'uníson en la llei de residus. Per tant, aquesta seria l'exposició. Crec que hem intentat mantenir tots els aspectes que aportaven tots els partits de l'Ajuntament i si és així, benvingut siga. Passem a la votació, si no tenim ningú res més que dir. Doncs res. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Continuem en el punt 5, despatx extraordinari. Com és... Hi ha un despatx extraordinari, un punt de despatx extraordinari, que és una proposta d'alcaldia sobre les festes locals. Entonces, lo primero, antes de fer la proposta, se té que votar la urgència. És així? Sí, caldria motivar-la una mica. Bueno, la urgència res, pues que va ser, trobo que va ser ahir per la... Despús-ahir van enviar des de Conselleria la proposta perquè farem una proposta sobre les festes locals. Com la cosa no té massa complicació enguany, hem estimat que ho podem incloure en este ple perquè així ja passem la proposta, fem este tràmit, se tramita i ja tenim una cosa menys. Simplement és per això, per agilitzar els tràmits burocràtics de l'Ajuntament. No, jo, com vostè m'ha cridat avui, m'ha comunicat i considero que té més importància i crec que tampoc hi ha molt de debat perquè al final cau enguany de diumenge passar-ho dilluns i damunt d'un segon dia que a Guadassuar sempre és susceptible de ser prou festiu, crec que ens ve a estar molt bé perquè entonces el 23 i el dia 7... No, és que espera, no mos estripes la proposta, primer tenim que votar la urgència. Primer què? Se vota la urgència. Ah, vale. Entonces, votem la urgència d'incloure este punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vale. Ja podem incloure este punt i com bé ha comentat el senyor portaveu del Partit Popular, la proposta que se porta a este ple és els 2 dies festius del poble són el dia 22 de gener i el dia 6 d'agost. Com que aquest any cauen diumenge, tenim que canviar els dies de festa. Entonces, la proposta que se fa és passar al 23 de gener dilluns, la Misericòrdia. L'any que ve. La Divina Aurora. L'any que ve, no? A ti 2022, 2023. Per a l'any 2023. A la Divina. Mira, ja fica'm les ulleres i ho llisc. Atès que per a l'elaboració del calendari per a l'any 2023 de conformitat amb el que disposa la llei sobre la regulació de la jornada de treball, jornades especials i descansos per a aquest Ajuntament s'ha de procedir a l'assenyalament de les festivitats locals que, amb caràcter retribuït i no recuperable per al seu caràcter tradicional, hauran de celebrar-se durant l'any 2023, concretant de manera expressa la seva data i denominació. Per tot allò indicat, aquesta alcaldia eleva al ple de l'Ajuntament la següent proposta d'acord. Assenyalar com a dies festius a efectes laborals amb caràcter retribuït i no recuperable per a l'exercici 2023 els següents. El dia 23 de gener per la festivitat de Sant Vicent Màrtir. El dia de Sant Vicent Màrtir, que és 22, com és diumenge, i la festa passa al 23, que és la Misericòrdia. La Divina Aurora.
Ara sí que anirà la misericòrdia. Misericòrdia la passem entonces a Xiner. No. Vicente, no te me mareches. No, és que no m'ho aclarim. Assistem així i no sabem si la misericòrdia és en agost, si serà en Xiner, si serà el 22, si serà el 23. És que n'ha que preparar-se i estudiar-se. No, disculpa ese lapsus. Que el 23, el dia de la Divina Aurora, passarà a ser festiu per la festa de Sant Vicent. I el dia 6, que és el dia del Cristo de la Penya, ara sí, passarà el dia 7, que és la misericòrdia. Que no era tan complicat, això. Si hagués de parvulets ho fan bé, no era tan complicat. Sí. Vale. Sí, ja ho tinc. Bueno, entonces passem a votar. A veure si ara m'eix bé. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vale, pues. Punt sèptim, donar compte dels decrets d'alcaldia. Els decrets d'alcaldia estan a l'abast de tots els regidors, estan en la plataforma, per tant, poden consultar-los quan consideren. I passem ja al punt 8è, informació per la presidència. No hi ha massa cosa que informar, simplement, com vam parlar en l'últim plenari, ja s'han començat les obres de la redona del front del Mas i Mas. Està previst que s'acaben este mes aquestes obres i també que es comencen les de la pavimentació de l'Avinguda de la Diputació. Això per un costat. També informar que es va passar per part de la regidoria de Medi Ambient, s'ha començat ja en el programa de fumigar, els invernals per al mosquit i per al mosquit tigre i per a la mosca negra. Es van començar, no sé si han començat avui o tenen que començar demà. Avui es començaven, estaran entre avui i demà netejant i fumigant els invernals i poc més que dir. Passem al punt 9è, pregs i preguntes. Pregs i preguntes. Sí, com que crec que feia temps que no en teníem, n'hi ha més pregs que preguntes, la veritat, perquè la gent sempre fa consideracions que crec que són molt positives de cara a la gestió municipal. En primer lloc, una de les coses que m'ha arribat i m'han comentat era que en les processons de Setmana Santa n'hi ha hagut alguna processó, algun trasllat, algun acte que hi havia cotxes sense retirar de la calçada. I a mi me sorgeix una qüestió a partir d'ahir. És a dir, no sé si n'hi ha algun conveni, algun regulador, en alguna grua, en alguna empresa, i com se gestiona per a poder retirar aquests vehicles i per què no se van gestionar en aquest moment. Sí que n'hi ha un conveni, de fet s'ha aprovat, hi havia un conveni, estava en precari, la veritat, hi ha un conveni ja en una empresa que és la que s'encarregava de retirar els vehicles del carrer. Ara s'ha fet ja un conveni en una altra i ja està. Però quines empreses eren? Es pot saber? No, l'empresa, la que s'ha quedat ara a la concessió, si t'he dit la veritat, no sé quina empresa és. És quina? Global Click. Vale, sí, és que no sabia, és que me sonava però que no sabia el nom. Des de quan? Des que existeix la plataforma. Però des de quina data és això? Des de fa poc. Una setmana. Recentment, vull dir. Sí, recent no, però abans també hi havia un servei de grua. Passa que el servei que hi havia contratat o en què tenien conveni, les persones no responien. Entonces es cridava, es buscava, però no tenien massa faena o no responien. Per això s'ha tret aquesta licitació per veure si ens va millor. Aquesta empresa entenc que és una empresa privada que es dedica a la recollida de vehicles. Sí. Se pot saber de la zona que és? Pues... On té la base? Pues no ho sé.
perquè això s'ha hagut una licitació que s'ha passat per plataforma, se pot presentar qualsevol i no sé quina és l'empresa que... Suposo que ho fa a més municipis, que no és únicament per a Guadassuar, se comparteix el servei. Pues jo dic que si l'empresa ha participat en aquesta licitació és perquè se dedicarà a això, no crec que se dediqui... Això ho tinc clar, però vull dir sí. que se dedicarà a fer aquest tipus de serveis en municipis, perquè de fet ho ha contratat per la plataforma. Entonces... Val, perfecte. Una altra qüestió, un prec, diuen o pregunten per el tema de quan se fa la retirada dels trastos al carrer, si hi ha alguna empresa que és concessionària o com se fa, perquè últimament també pareix que no s'arreplega per la nit, s'arreplega el sant demà, no sé quin tipus de conveni n'hi ha ahí. El regidor de... Sí, gràcies. A veure, el problema que hi ha en el poble és que se trau una gran quantitat de mobles i, anem a dir, trastos, val? Molt més que altres pobles. S'envia per els mitjans de comunicació de l'Ajuntament que hi hagi una contenció, que no es tracta de fer una mudança per a cada casa, sinó que se traga allò que no se pot portar a l'ecopart o a l'ecomòbil. El que passa és que s'allarga 2 i fins i tot 3 dies perquè hi ha moltíssima feina. I això és el que passa, però en principi no hi ha cap irregularitat ni anormalitat en la recollida. És vostè el que pregunta? No, jo no dic que hi hagi ninguna irregularitat. Jo dic que precisament, si vostè sap que n'hi ha molta quantia de trastos cada dia que es trauen, la incomoditat o la molèstia que tenen alguns veïns perquè diuen que dura 48 hores o 72 hores fins a que la repleguen. És més que tot perquè a algú li pugui causar molèsties que estiga un parell de dies fins que algú vagi a replegar els trastos. I per això preguntava si en el conveni que tinga l'Ajuntament en aquesta empresa que de replegar té un dia establert, si té unes condicions que s'ha de fer en 24 hores o pot fer-ho conforme cregui convenient. Era per això, per saber quina era la manera de regular-ho. A veure, la regulació és, en principi, una o dos nits es retira tot. I també està pendent el nou contracte de recollida en el que augmentarem a 2 vegades mensuals. Ara és una, el primer dimarts de cada mes, i procurarem i segurament s'aconseguirà que vinguin 2 vegades al mes. Però les normes, diríem, deurien ser les mateixes. No aquesta gran quantitat de trastos que s'està traient. Per això alertem els veïns que si es deposita una gran quantitat de mobles, no se pot fer en el temps que tenen establert. Perquè de vegades trobem, és el que diu vostè, causa molèsties als veïns, està més d'un dia i, clar, sí, i després la brigada municipal també acaba per recollir allò que finalment pugui quedar en algun lloc que no s'acaba de replegar. S'avisa i se recull. Moltes gràcies. Un altre prec és que es veu que des que se va acabar el que és en els jubilats, la remodelació que s'ha fet última, les obres i tal, el que és on se deixaven les bicicletes, les bicis, ha desaparegut i no l'han reemplaçat. No sé si és molt complicat o se pot veure de ficar-ne un altre, perquè no n'hi ha. I n'hi ha gent que utilitza la bici, òbviament, en Guadassuar i va als jubilats i no tenen on deixar-la. Pues deuria d'estar. Deuria d'estar. Perquè no sé, se va llevar per les obres, però després tindrien que tornar-lo a ficar. A veure, no exactament es va llevar per les obres. El tema és que, segurament sí que era aquest el motiu, però entre el lloc que quedava de l'aparcament de bicis i la vorera es quedava brutícia i les netejadores o qui es fera càrrec de la neteja en aquest moment doncs no ho podia traure. Aleshores es va llevar per a netejar-se millor. El problema és que possiblement el que hauríem de buscar és un altre tipus d'aparcament perquè es poguera netejar bé. Aquesta és la qüestió. Però vaja, que en el moment que se puga jo crec que es posarà. Moltes gràcies.
I per últim n'hi ha una qüestió que també m'ha arribat. Em sembla que sí que estan preocupant-se per aquest tema, que és els caçadors, per la nova apertura del camp de tir. Entenc que s'està preparant i que en pront heu de solar tindre el camp de tir altra vegada obert. Des de l'Ajuntament no n'hi ha... No hi ha ninguna previsió para que el camp de tir torni a reobrir-se? No n'hi ha cap de gestió per a aquest tema? S'estarà gestionant, però no és una cosa que... O sigui, que no se sap. L'ordre de tancament no va ser de l'Ajuntament, va ser de la Direcció Territorial d'Agricultura. I en això estem. No ha hagut cap de petició formal per tornar-lo a obrir, ni en les condicions en què se'ns va fer tancar, perquè va ser l'ordre de Direcció Territorial. Si algú té entès alguna altra cosa, segurament està equivocat. L'ordre era de Direcció Territorial d'Agricultura, que específicament dia que en un terreny propietat de l'Ajuntament, que a més és muntanya, no pot haver aquesta activitat, no pot haver un camp de tir. Bueno, però alternatives hi ha. Alternatives per a que pugui tornar a obrir-se a veure les ailes. N'hi ha alternatives. Sempre n'hi ha hagut. El que jo vull dir és que, a veure, la pregunta era, i és clara, és dir, a veure, s'estan fent gestions per a tornar a reobrir? Me diu que no. Entonces no n'hi ha cap d'interès des de l'Ajuntament d'obrir el camp de tir? No, això no ho has preguntat. Sí, pues ho pregunté ara. Això no has preguntat, has preguntat que si des de l'Ajuntament. Entonces pot ser que, jo no sé si les persones interessats estaran fent gestions així a aquest Ajuntament, per part de ninguna conselleria ha vingut ningú paper, igual com ha vingut ninguna informació, ni ha vingut res, no ha entrat res. Vale. El que vol dir vostè és que no té coneixement de que s'estiga gestionant ni parlant sobre aquest tema. Jo no he dit això, jo he dit que sí, per part de ninguna conselleria ha entrat res. De la conselleria no, jo entenc que si n'hi ha una societat de caçadors, que n'hi ha unes persones que disfruten d'aquest esport i que volen intentar reobrir el camp de tir, i la meva pregunta és fàcil, és veure si ha plegat alguna instància com que se pugui obrir, i si no, pues entenc que aquests senyors hauran de ficar-se en comunicació amb l'Ajuntament si és que tenen intenció d'obrir-ho perquè l'Ajuntament torni a estudiar i aquesta reapertura. És el que estava dient. Anem a veure, perfectament, a mi em pareix perfecte, però te torno a dir que així a aquest Ajuntament no entra ningú paper per registre d'entrar. Bueno, vale, pues ja sabent que vostès no saben res del tema, pues perfecte. Jo no dic que no sàpiga res del tema, jo t'he dit que en aquest Ajuntament no entra ningú paper per registre d'entrar. És que jo no estic preguntant si n'ha entrat un paper pel registre d'entrar o no ha entrat. Estic preguntant-li si vostè va fer alguna cosa, està treballant en aquest assumpte o no està treballant-lo. Converses n'hi ha hagut, com hi ha en el seu dia i com han sigut hi ha converses en les que a les persones se les ha assessorat i s'ha donat informació viable. No s'ha dit que se puguen fer coses que no se poden fer, ni modificacions estranyes ni coses rares. S'ha dit en tot moment el que se pot fer i quins són els tràmits legals per a fer-ho. Si quieren haver conversacions per intentar reobrir el camp de tir. Però sempre hi ha hagut conversacions, no és ninguna novetat. Home, per a mi sí que és una novetat. Sí que és... No, però el que és important en aquests punts és conversacions en les que se pot parlar i s'ha assessorat i s'ha dit el que se pot fer dins de la legalitat. Les coses que són viables fer. No, és que això és important. Això és important. És important que això se tingui en compte. Això se dona per entès que tot se fa en legalitat i que tot se fa... No, perquè n'hi ha vegades que potser un pot parlar, o pot dir, o pot prometre, o pot coses que potser després no se poden materialitzar. Entonces, simplement que s'ha dit el que se pot fer dins la llei. Jo sols he preguntat si estava en fent i més que tot vaig a dir-li per què, perquè estic a la seva disposició, si vol que l'ajude i se pot fer perquè això vagi endavant, no tinc cap problema. I jo t'ho agraïs moltíssim, passa que aquest tipus de coses sempre se tenen que fer dins de les possibilitats i dins de la legalitat. Òbviament jo vull que siga superlegal les coses, però sé que ara, si n'hi ha predisposició per l'alcaldia, és un moment de canvi i crec que es pot tractar aquest tema. Entenc que abans no se podia veure, ara sí. Això no és així.
simplement el que dic, això no és així. I que, escolta'm a mi, i que la teva pregunta, així, formalment, no entra res. Crec que sí, quan es comenta d'abans no i ara sí, crec que tinc que dir alguna cosa com a alcalde que ha sigut i ha passat per ell. Els caçadors de Guadassuar pot ser que ells tinguin una altra impressió. Des d'esta alcaldia se'ls ha ajudat sempre, més enllà del que van demanar. Perquè tenien unes quantes irregularitats, se'ls va assessorar i se'ls va assessorar molt bé. Pot ser ells tingueren una altra impressió, però la intenció d'ací no va ser en cap moment ni tancar, ni llevar-los cap dret, ni ninguna cosa d'aixes que pogueren tindre. La primera entrada va ser per renovar un conveni que resulta que en la conselleria no constava que havien pagat. No constava, no havien dit que havien pagat. Al final resulta que sí que havien pagat. Però després, quan demanaren la pròrroga, els van fer el favor des de l'Ajuntament de demanar la pròrroga des d'ací. Ens contestaren des de Conselleria, des de la Direcció Territorial, dient que no érem nosaltres els que devíem de demanar la pròrroga, sinó que l'havien de demanar ells. I en unes determinades condicions. Intentaren pactar algunes coses, cosa que és totalment irregular, però eren converses, no era ninguna qüestió formal ni se pot acusar a ningú de res. Però quan vam passar a les formalitats, allò que demanaven en la pròrroga, la direcció territorial perquè volien augmentar un número de tirades que abans no feien, tal vegada perquè tenien més facilitats per a tindre reclams i facilitats per al seu coto, que és l'altra part dels caçadors, que sí que tenen el coto permès en subhasta de l'Ajuntament, que això és completament legal, i vull dir, no se pot dir que no se tracten els caçadors, se tracten els caçadors, però els caçadors volgueren fer unes coses i van arribar a la direcció territorial i des de la direcció territorial, primer, marmoló a nosaltres per haver-los intentat ajudar i no ens corresponia. I segon, que una vegada revisat tot l'expedient, el terreny on estava instal·lat el camp de tir era terreny de muntanya i això no estava admès baix cap concepte per a fer aquest tipus d'activitat. Per tant, el camp de tir està clausurat. Tenen l'aprofitament cinegètic de la muntanya de la Garrofera? Sí, se va treure subhasta i el tenen aprovat. El camp de tir, tal conforme estava posat, no és legal? Doncs no és legal i ja està. Parlar, sí, se'ls ha atès, però peticions formals no n'ha hagut cap. No n'ha hagut cap. I allà ells, el que vulguin dir, tenen tot el seu dret a dir el que creen convenient. Des d'aquest Ajuntament es ha fet que ajudar-los i ens han tingut les converses, però tenien unes pretensions de manera verbal que ni tan sols eren admissibles. I això pareix que els contraria, ho sé molt, però des d'aquest Ajuntament, l'alcaldia d'abans i la d'ara no n'hi ha cap petició formal, perquè, ja dic, les peticions van ser tan informals que es van marmolar a nosaltres per suplantar els caçadors, per afavorir-los. I ara, damunt, pareix que algú no ho ha entès ben bé i es pensa que s'ha estat en contra. No és això la qüestió. Jo vull especificar que els caçadors són esportistes com qualsevol altre club del poble, estan convidats a participar en totes les reunions que fem des de l'Ajuntament i l'Oficina Tècnica d'Esport i així ho fan. També estan convidats a formar part del Consell Municipal d'Esports, que ja està en marxa de redactar les bases, que acudixen a aquestes reunions i que expressen les seues necessitats, com tots els clubs, i que com a regidora d'Esports jo dec d'escoltar-los. I per part del tècnic d'esport, en tot allò que se'ls pot orientar, se'ls orienta, però evidentment el que ens està dient no depèn de nosaltres, no és competència de l'Ajuntament.
Bueno, jo discrepe, però no vaig entrar en un debat molt llarg que competència no és directament, però indirectament sí, perquè al final se pot fer una permuta, se poden fer moltes coses per a ajudar a que això se pugui desenvolupar. Crec que això sí que ho coneixen, que se poden permutar, se poden fer coses. Però bueno, no vaig entrar més ahí. Està obert que el diàleg entre l'Ajuntament i els caçadors, però bueno, si algú està mirant-ho, pues entenc que ja sap el que té que fer, on té que acudir i on té que demanar-ho. Me pareix perfecte. Una pregunta més? Sí, una altra qüestió. En la piscina pareix ser que, jo no ho he vist, però que està algo desatesa, la piscina coberta, que té averies, que no està en massa bon funcionament, diuen. No sé si serà això cert o si ha canviat algun tipus de gestió o algo, o és la mateixa i no procedeix aquest comentari, no ho sé. Antes de... Ara la regidora d'Esports t'explicarà més. Passa que la piscina coberta, com tu bé saps, és un edifici que li fa falta molt de manteniment. Li fa falta molt de manteniment i molts diners. Per el que estàvem parlant abans de gestionar els recursos que se té que arribar a tot. Entonces, un problema que té la piscina coberta és que sí, té algunes coses, algunes carències, algunes coses que se haurien de canviar, se haurien de modificar. Passa que dins del que tenim intentem que funcione el millor possible. I ara, si vols, la regidora d'Educació, perquè jo no crec que el servici estiga de ninguna manera desatès. És que no sé exactament a què se refereix en què el servici està desatès. Jo crec que he dit que n'hi ha comentaris de que n'hi ha algunes deficiències, algunes averies, algunes deficiències tècniques en el que és la piscina. Jo no sé si s'ha canviat alguna gestió, jo personalment no ho sé. Li he dit abans que m'ho han preguntat, jo no tinc ni idea. Deurien d'especificar-li què és exactament el que està deficitari per a ells, perquè la piscina està funcionant en tota normalitat. De fet, l'any passat sí que se feren diverses intervencions, se van canviar part de la maquinària perquè l'arena entrava dins de la piscina i es quedava dins, es va canviar tot, es va llevar 2 dipòsits que n'hi havia allí acumulats, perquè anaven comprant però no se llevaven. I es va fer tota aquesta intervenció i l'aigua de la piscina i el tractament que es fa està molt bé. Vull dir, jo no tinc cap constància i no n'hi ha ninguna queixa per escrit, ni per escrit ni a mi m'ha cridat ningú i li puc assegurar que a mi em crida també moltíssima gent com a vostè quan hi ha alguna cosa que no està correcta. Que me diga potser que algú s'ha queixat d'algú puntual, m'agradaria que li demanara exactament què és i que s'adreçara a la piscina a aquesta persona en qüestió i que m'especificara bé, perquè si se pot arreglar, és alguna cosa que no sabem. Jo li dic que jo vaig prou a la piscina, de fet, qualsevol coseta que n'hi ha a la piscina, els primers que ho notifiquen són els del cicle formatiu que estan allí perquè van quasi tots els dies. Aleshores, si n'hi haguera alguna irregularitat en el que és el got i en el que és l'aigua i en el que és el manteniment, ho hagueren dit. Una altra cosa és que vostè em diga que n'hi ha alguna filtració d'aigua, que n'hi ha alguna cosa que s'hauria de reparar. Sí, li dic que sí. I, de fet, n'hi ha prou intervencions que s'haurien de fer. Per això, l'altre dia ja vam estar comentant que era molt important poder fer un pla d'actuacions en la piscina i temporalitzar les intervencions i prioritzar. I que això s'hauria de fer per part d'una persona especialitzada d'alguna empresa que s'hauria de contractar aquest servei, perquè és molt el que s'hauria de fer en la piscina. Però, clar, com ha dit l'alcaldessa, la piscina té molta despesa allà i jo no tinc cap queixa. M'agradaria que m'ho diguera més. No, moltes gràcies per els aclariments. Jo ja li dic que jo no tinc constància, però quan m'ho tornen a dir es referenciaré que vaig directament d'allí i ja està, no n'hi ha cap problema. I, com bé diu l'alcaldessa, de veres, acabem de modificar 500.000 euros, doncs haurem pogut desviar, en vez de fer un rocòdrom o fer una activitat cultural o una festa, doncs potser algo haurem pogut dedicar a la piscina. Al final vostè tria on vol dedicar els diners, més clar l'aigua. A veure, jo el tema del rocòdrom sí que m'agradaria que la gent del poble ho sabera, que això no és una cosa que s'hagi tret per dir que ens apeteix tindre un rocòdrom. El rocòdrom és una petició de l'institut perquè per a poder continuar tinguent els cicles formatius de salvament i socorrisme i els de tècnic en activitat física, a partir del curs que ve, en el currículum nou de l'AFP entra
dues assignatures que necessiten un rocòdrom i d'eixes característiques. De fet, les especificacions estan desenvolupades en el decret de currículum i així se marca com són. No és un rocòdrom que puguis tenir una plaça per a que tota la gent el gaudisca. És un rocòdrom per a ensenyar salvament i corda. Aleshores, si no construïm aquest rocòdrom, no podrem continuar amb el conveni de col·laboració que tenim en l'institut. I per això se fa. Aleshores, això també voldria jo que la gent ho tinguera clar. I em pareix perfecte, és una decisió. Vostè vol continuar en el conveni aquests cicles formatius i si fa falta aquesta necessitat i l'Ajuntament té que col·laborar i té que fer-ho, perfecte, ningú ha dit el contrari. Jo he dit que cada un gestiona i administra els diners conforme vol i crec que és el que s'està demostrant. Però bueno, continuem. Una altra pregunta. La piscina descoberta, ja tenim licitació i com anem a treure-la i quan s'obrirà? Sí, la piscina descoberta precisament aquests dies hem estat preparant-ho. Se va fer una contractació del servei de socorrisme i parcial de consergeria. El manteniment també està contractat ja i aleshores en dies ho tindrem ja tancat. Se va convidar a diferents empreses perquè és un contracte menor i està portant la tècnica de contractació. La piscina se preveu que s'obri al públic el 15 de juny, com tots els anys, i que tingui el mateix horari que tots els anys. I espero que vagi més gent que antigament i que se'l disfruten més perquè si no el cost és un poquet elevat. Jo també espero que vagi moltíssima gent. Però és el que diguem sempre, totes les instal·lacions esportives, igual que el centre de salut o que els col·legis, són serveis que donem a la ciutadania. Aleshores, que deixin benefici és molt difícil. Ja que estem en el poliesportiu, l'última del poliesportiu, en quant al bar. El bar em sembla que ja s'ha tret la licitació recentment i se preveu que entenc que quan estigui a la piscina tindrem el bar o no? S'espera que sí. Està la licitació treta i s'espera que... Sí, que en principi el 15 de juny tindrem bar i piscina. Sí. Val. No s'ha presentat gent, vull dir que n'hi ha gent que s'ha postulat. Perfecte, ojalà, perquè ja portem 5 mesos sense eixe bar i la veritat que funciona molt bé i és un servici més pel poble. Però bueno, res, jo no tinc cap de pregunta més. Gràcies per la seva atenció i bona nit. A veure, tenim públic, tenim a la tia Adela, si té alguna pregunta. Jo sempre el mateix, el camí del cementeri, que ja són 4 anys, que s'explica la muntanya. En les partenyes o en bicicleta, això és accessible. Me va dir Salvador que s'havia de fer un eixamplat, però demanem tampoc que estiren un asfalt d'asfalt. No cal fer-ho perquè la gent que passeja no necessita llums, perquè anem de dia. Jo crec que si se tirara alquitrà, conforme se fan les carreteres, això no costa tants diners. Si total n'hi ha 1 quilòmetre, una falta d'alquitrà i tots contents, que no és tan gran desembols com l'Ajuntament. El que mos és que no li han donat el micròfon a Adela. S'ha sentit? Jo sí, però jo vull que la senguen tots, dona. I el que està demanant és que s'arregle el camí del cementeri, que n'hi ha molts clots i se fa difícil passar per allí. Que sí, que té tota la raó i de fet en l'Ajuntament en aquests últims anys ha sigut una qüestió que s'ha tingut en compte, però tia Adela, n'hi ha molts camins i moltes carreteres i molts carrers que arreglar. Lo del cementeri està el camí un poc precari i s'intentarà fer alguna cosa perquè se té en compte, però també pot anar per la cera de fora, que si va en bicicleta està més il·luminat i n'hi ha menys clot. Sí, però és molt més fàcil perquè per allà més
pues, que sàpiga que ho han tingut en compte no ara, que ja fa anys. No, i s'està tinguent en compte, passa que se farà hasta on podrà, però estar-se com una prioritat. Però si no n'escolta d'això, de material d'això, si això total són 2 camions... Estan preparant un projecte, perquè les coses, per desgràcia, no se fan tan fàcils i, a més, ara ens ha pujat l'asfalt moltíssim. Però el projecte sí que està en marxa, tia Adela. No serà molt imminent, però si tens en compte, se té en compte. I que és un camí per el qual acabarem passant tots. Bueno, si no hi ha res més que dir, alcem la sessió. Bona nit a tots i fins el pròxim.